Hola, soc Vicent de la meva Pau i quan em pregunten per què la meva llengua per mi és important, jo sempre dic per una raó molt senzilla i és perquè és la meva llengua. Això implica moltes coses, la majoria molt bones, altres molt roïnes, implica que molta gent està unida a mi en lligams que ningú més mai podrà tindre, però també que molta gent m'odiarà només pel fet de fer servir. Jo avui en dia em dedico en gran part a fer coses en valencià i jo sempre pense i dic que mantinc que fer una obra en valencià és un acte d'estima pura i dura perquè estàs tancant a un públic tan massiu que només pots estar fent en valencià perquè estàs boig o perquè estimes la teva llengua tan profundament que no pots fer-ho de cap altra manera. Així que per a mi la llengua és important simplement perquè és meua, és del meu pare, és dels meus avis, és dels meus amics i és una cosa que mai més ningú podrà tindre ni furtar-me, ni molt menys en aquests temps que estem visquent ara, amenaçar. Dit això, moltes gràcies.